Més coses. Va, a veure. Una cosa que va ser l'any passat, fa 2 anys, que jo tenia una familiar molt directa ingressada al centre hospitalari i el Jordi Aliguer, el doctor, va parlar, em sembla, amb tu i, bueno, ell era una sòcia de tota la vida, de feia potser més de 40 anys. Ja anava quan era en TDK i, evidentment, tot abans, no? M'estic emocionant, Ell sentia tots els partits del Baxi quan estava ingressada a la ràdio amb tu. Correcte. I t'ho agraeixo. I sé que li vaig enviar una salutació. Sí, és que ell ho va sentir perquè sempre t'escoltava. Va ser molt feliç amb aquella salutació. Sí, molt. Aquell dia me'n vaig adonar. Llavors a mi em van tornar a passar l'àudio, li vaig tornar d'allò per si no ho havia sentit bé i la veritat em vaig molt contents. No, ja no hi és, ja no hi és. Ja no hi és. Em sembla que el Jordi m'ho va recordar fa poc. Sí, el Jordi Aliguer, ja et dic, ho va comentar amb tu i t'ho agraeixo. Sí, és molt bonic això. No m'has d'agrair. T'ho dic honestament, crec que... Mira, jo ara estic plorant, d'emoció. Doncs, bueno, seguiu així, que ho feu molt bé. Vinga, molt bé. Gràcies per tot. Salut. Sí, és que va ser molt bonic, això. I al final... Com et dius? Núria, molt bé, Núria, una abraçada. Estàs treballant aquí a Gol? Molt bé. Aquí venem Baxi, no? Baxi és és proveïdor d'aires acondicionats, Baxi, sí. Molt bé. Un plaer haver-te conegut. Gràcies per haver-me saludat, Núria. Sí, va ser fantàstic. Estava ingressada la seva mare i llavors, sí, jo sé que aquell dia que la vaig saludar des de la ràdio, el metge em va dir: hosti, aquesta dona li has tornat la vida, tio. Crec que és de les coses més boniques que m'han dit mai a la vida. Hosti, és bonic, que et passi una cosa així, parlant per la ràdio i que et diguin això, li has tornat la vida a una dona. Mira, ploro. No ho puc evitar.